El Beta Travel Brand Mallorca fa feina per recuperar les bones sensacions. El conjunt de Félix Alonso ha passat de guanyar 7 partits de manera consecutiva a perdre els dos darrers. La bona dinàmica dels palmesans va acabar son moix fa dues jornades davant el Canoe i divendres el Mallorca no va poder guanyar a la pista del Melilla. Dol, no? Dol, bueno, perdre dos partits seguits, però bueno, ens preocupa un poc més el com es va perdre, que al final el resultat. Vinguem d'una dinàmica molt bona i bueno, hem perdut aquest feeling, aquest bon xoc i aquesta confiança en atac i n'hi ha que intentar recuperar-la. Ara mateix el Beta Travel Brand va just d'ànims i de forces. Xavi Rey va ser baixa davant el Melilla i es perdrà també els pròxims partits. En la lesió de Xavi també pues, he notat ahir que tinc un peix important, que no jugarà d'aquí dos o tres setmanes. Entonces, bueno, es nota, eh? Però bueno, ja te dic, som capaços de solucionar i tinguem plantilla per a fer-ho. Diumenge hora baixa, el Beta Travel Brand Mallorca cercarà tornar al camí de la victòria aquí a Son Moix davant el Lima Corunya. No serà, però, un partit fàcil. Els gallecs han guanyat els 4 darrers partits i acumulen 8 victòries, una més que l'equip palmesà. Jo quasi que preferís que vingui un equip fort perquè, bueno, no n'hi ha, sí que no n'hi ha temps per a la relaxació.